Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bon dia, un dia de sol, de calor, de molta calor, temperatures pràcticament estivals de les que hem tingut a tota la comunitat valenciana, però pendents de l'oratge que anem a tindre este cap de setmana, perquè baixaran lleugerament les temperatures, però sobretot haurem d'estar molt pendents de com evoluciona la situació meteorològica, de com evolucionen els núvols, perquè dissabte, però sobretot diumenge, les tronades podien ser les protagonistes d'un oratge que ens recorda que encara estem a la primavera. A les imatges del Meteosat veurem com ahir per la vesprada encara tinguem alguns núvols d'evolució afectant les zones del nord de Castelló, interior de València, quantitats ja poc importants de 2-3 litres per metre quadrat. Ja hi tenim eixa franja de núvols que ja comença a tocar punts de Galícia, que avança lentament des del ponent de la península, ja comencen a créixer a partir de mig matí núvols a les zones més centrals de la península Ibèrica, en punts del País Basc i també núvols al nord de la comunitat valenciana. En l'ampliació, en el canal visible, veurem millor eixos núvols de matí, núvols mitjans, alts, a la meitat nord de la comunitat, a les comarques més centrals, més sol cap al centre i cap al sud, i ahir a partir de migdia veiem ja que començaven a veure algunes senyals de trons, són els núvols que esta vesprada segurament tornaran a descarregar en les zones més interiors de la comunitat. Pel que fa a les temperatures, les mínimes han pujat. Si fa uns dies parlàvem de que encara ahir, per exemple, de que encara teníem temperatures per davall dels 10 graus en zones de l'interior, avui totes les temperatures al voltant o per damunt dels 10 graus, la més baixa, 10 graus de mínima que hem tingut al Pinós, 12 graus a Villena, 13 al Coll, 14 a Jalance, 12 al Puente, 13 a Demuz, 12 en Toro, 11 hem tingut a Vistabella, 13 a Vilafranca i a Fredes, i a partir d'ahir les temperatures totes elles entre els 15 i els 20 graus. 20 graus hem tingut de temperatura mínima, la més alta d'esta passada nit, a Peníscola, València, o així a Gandia. A l'Asafor les temperatures, com a la resta de la comunitat, també han pujat un o dos graus. Trobem 20 graus de mínima a Gandia o a Benifairó de la Valldigna. 19 graus ha quedat la temperatura en Tavernes i en Oliva. 16 graus a Marxuquera i 14 graus a Barx, també un parell de graus més altes que les d'ahir. La previsió per al cap de setmana parla de tronades, d'oratge inestable i insegur. Un segoneig i tornem a Mella. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
El oratge es farà patir el cap de setmana, sobretot el diumenge, perquè sembla que les precipitacions, les tronades, podran ser prou generals. També parlarem de tronades de demà dissabte, però concentrades especialment a l'interior i a la meitat nord de la comunitat. L'esquema de la situació meteorològica ens dona la presència de l'anticicló situat a l'Atlàntic, però espentant els fronts de núvols, les línies d'inestabilitat al nord de la península, al nord-est després de formar-se al centre peninsular, on tenim baixes pressions relatives, fruit d'aquesta calor que s'acompanya els últims dies, d'aquest embolsament d'aire càlid que avança des del nord d'Àfrica. No obstant, demà, en el mapa de 1.500 metres d'altura, podem comprovar com trobem colors més clarets, grocs, taronja, al nord, a l'oest de la península i encara l'isoterma de 20 graus afectant el centre, el sud i el litoral mediterrani, on les temperatures es mantindran sense canvis, es mantindran elevades. Inestabilitat, ruixats, tronades, demà, el cap de setmana pràcticament en general, a tota la meitat nord de la península, núvols que després afectaran també la part del nord-est, la part de l'est peninsular i fins i tot podrien arribar al sud-est, amb temperatures que baixaran al nord i es mantindran encara entre els 30 i els 35 graus al centre, al sud i al sud-oest. Així a la comunitat valenciana farem una previsió molt detallada perquè demà dissabte començarem el cap de setmana amb alguns núvols baixos en zones de litoral i sempre mirant a les zones de l'interior, a les zones de muntanya, on a partir de migdia ja es formaran núvols d'evolució i començaran a descarregar les primeres tronades a Aragó, a Conca, però ja poden tocar fins i tot zones més interiors de la comunitat. Serà a partir d'aquest moment quan els núvols avancen ràpidament, creixen en energia en zones de muntanya i acaben tocant també les comarques més centrals del nord, del centre, fins i tot a poqueta nit, zones de litoral. Hi ha menys probabilitat de pluges a les comarques del sud de la comunitat, on també de vesprada podem tindre algun ruixat i fins i tot alguna tronada a les zones de muntanya del sud de València o del nord d'Alacant. I atenció sobretot a diumenge, perquè des de primera hora del dia l'oratge serà variable, insegur, rebolicat, amb presència de núvols. De nou, els núvols amb més energia creixeran en zones de l'interior i després ràpidament avançaran cap a la costa, on fins i tot la matinada de diumenge de lluny podem tindre ruixats i tronades en la mateixa línia de costa. Per tant, un oratge rebolicat, insegur, això no vol dir que plourà a tot arreu i a tot arreu per igual, però sí que podem tindre localment ruixats i tronades que descarregaran amb intensitat moderada o forta. Bufarà el vent de mestral cap al nord i diumenge baixaran les temperatures. I la pròxima setmana, després d'un oratge variable, insegur, amb tronades segurament, tindrem un inici de la setmana marcat per l'estabilitat i temperatures que tindran a pujar a partir de dimarts i de dimecres, especialment a les zones del nord i de l'interior. AgroSafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor,